senyora Floria té la paraula. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, el partit, el grup municipal socialista ha presentat aquesta moció perquè pensem que és un tema que afecta i molt a l'Ajuntament de Tarragona en les actuals circumstàncies que estem. Com a preàmbul, el que vull recordar és que l'anunci de la futura convocatòria d'un referèndum no es pot en cap cas confondre amb un referèndum a l'empara de la llei vigent. I per tant, estem ara mateix en l'àmbit dels desitjos, però no de les concrecions. Tot i això, aquest àmbit genera dubtes i per aquesta raó el grup municipal socialista va presentar aquesta moció que evidentment en el seu exposició de motius explica el posicionament del Partit dels Socialistes de Catalunya, un posicionament legítim i que, igual que la resta, crec que mereix tot el respecte, com tots els posicionaments que puguin haver de tipus polític i democràtic. A partir d'aquí, és evident que aquest posicionament és un posicionament molt del Partit dels Socialistes, que pot no ser compartit, però crec que els acords són acords que podem compartir de forma àmplia en aquest plenari. Per tant, volia informar la secretaria que retirem la part expositiva de la moció i, per tant, presentem únicament els quatre acords que hi ha en la moció que ara mateix explicaré. I per què ho dic, això? Perquè des del meu punt de vista... Un moment, senyora Floria, sisplau, demanem silenci. Ja sé que és difícil, però demanem una mica de silenci per poder portar el plenari amb normalitat. Gràcies. Gràcies. Senyora Begoña Floria, pot continuar. Molt bé. Presentem els quatre acords perquè des del nostre punt de vista i sense trair els plantejaments legítims de tots els grups presents en aquesta sala, crec que és assumible per tots els grups que estem aquí asseguts. Perquè crec que tots els grups volem que hi hagi una instrucció de forma oficial i per escrit amb la signatura del responsable que correspongui i que vingui del govern de la Generalitat, que és el competent amb una convocatòria electoral del tipus que sigui. Perquè crec que tots els grups que estem en aquesta sala volem que hi hagin els informes jurídics corresponents, si hi ha dubte, perquè s'avali, com es fa en qualsevol acte municipal, sempre se li demana al secretari, sobre si està en el marc de la legalitat vigent aquesta instrucció que vingui, teòrica, insisteixo, perquè en el moment actual encara estem parlant, insisteixo, de desitjos i no d'una convocatòria formal, que estigui d'acord a la legalitat vigent. Crec que tots volem que els funcionaris d'aquest Ajuntament, els treballadors municipals, 1.500 si tenim en compte empreses municipals i públiques, patronats i altres institucions, no es vegin en cap cas obligats a col·laborar per a cap altra institució en cap iniciativa que no tingui cobertura legal, que precisament ho garantirà el punt segon de la moció que presentem. I el punt 4 ja és un trasllat d'acords a la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, a la Diputació de Tarragona, al Congrés dels Diputats i la Delegació del Govern d'Espanya a Catalunya. Estic segura que siguin quins siguin els motius que marquin posicionaments polítics absolutament divergents amb el del Partit dels Socialistes de Catalunya, aquests quatre acords són acords que aquest plenari hauria, des del meu punt de vista, de poder votar amb unanimitat, des de tots els punts de vista. I aquesta és la proposta que presentem. Moltes gràcies. Moltes gràcies.